Moltes gràcies, senyor Alonso. A continuació, per defensar les esmenes reservades pel grup parlamentari socialista, té la paraula el senyor Ferran Pedret. Gràcies, presidenta, consellers, conselleres, diputats, diputades. Agrair també moltíssim la presència avui aquí de víctimes, familiars de víctimes i associacions que representen a les víctimes o que tenen un caràcter memorialista. A més, en aquestes darreres, agrair-los especialment també el fet que hagin promogut aquesta iniciativa que ens permet assistir avui a una jornada que, si tot es desenvolupa com sembla que està previst, crec que adquirirà una especial significació, perquè si aquesta cambra és capaç d'aprovar per unanimitat el text que estem sotmetent a consideració del Parlament, crec que efectivament serà, tenint en compte especialment la matèria de la que tracta, una molt bona notícia. També cal agrair als grups parlamentaris que han impulsat aquesta iniciativa, no només el fet de fer-ho, sinó també la predisposició que han tingut a l'acord durant els tràmits de la ponència. Cal fer també, evidentment, un esment a la diputada relatora i al conjunt dels diputats i diputades que han estat ponents en aquesta iniciativa legislativa, evidentment també al lletrat, als serveis lingüístics i a la gestora. Crec que, malgrat el tràmit per via d'urgència, hem estat capaços i capaces de fer una bona tasca parlamentària en la que hem no només dialogat, sinó arribat a acords significatius respecte als continguts. Vostès saben, el conjunt de la cambra i també crec que les entitats, perquè també eren presents gairebé totes elles en el debat a la totalitat que es va tenir fa uns mesos, que el grup parlamentari socialista va expressar una preocupació respecte a la fonamentació teòrica de la iniciativa, que enteníem que podia plantejar algun problema de tipus competencial. I saben també que els vam expressar que compartíem l'objectiu últim de la iniciativa. Per això vam presentar una sèrie d'esmenes amb ànim constructiu i ens alegra molt haver trobat una predisposició també constructiva per part de la resta de grups i haver arribat a acords en forma de transacció que en realitat han vingut a recollir allò més essencial del que nosaltres proposàvem a través de les nostres esmenes, i és per això que en aquest punt, arribats a aquest punt, té poc sentit mantenir la resta de les nostres esmenes reservades, algunes de les quals fan èmfasi en aspectes que amb la redacció actual del text són de poca rellevància i altres que insisteixen en aspectes que ja han estat recollits en les transaccions assolides. És per això que els anuncio en nom del meu grup la retirada de les esmenes que teníem reservades i l'assumpció del text tal com està per part del nostre grup parlamentari. Mirin, la llei 52/2007, que ha estat esmentada en la intervenció anterior, declarava la il·legitimitat dels tribunals, jurats i qualsevol altre òrgan penal o administratiu que durant la Guerra Civil s'hagués constituït per imposar, per motius polítics, ideològics o de creença religiosa, condemnes o sancions de caràcter personal, així com les seves resolucions. I, de fet, hi tornava a incidir declarant il·legítimes per vicis de forma i fons les condemnes i sancions dictades per motius polítics, ideològics o de creença per qualsevol tribunal o òrgan penal o administratiu durant la dictadura. Els qui van defensar la legalitat republicana van pretendre el restabliment d'un règim democràtic a Espanya o van intentar viure d'acord amb opcions emparades per drets i llibertats avui reconeguts per la Constitució. També es deia en aquesta llei 52/2007 que les condemnes, sancions i qualsevol forma de violència personal produïdes per raons polítiques, ideològiques o de creença religiosa durant la Guerra Civil, així com durant la dictadura, era radicalment injusta. I el preàmbul de l'exposició de motius de la llei 52/2007 es deia, crec que de forma bastant significativa, que es volia subratllar de manera inequívoca la carència actual de vigència jurídica d'aquelles disposicions i resolucions contràries als drets humans i contribuir a la rehabilitació moral dels qui van patir tan injustes sancions i condemnes. I a més, també es diu a l'exposició de motius, citant una disposició derogatòria, que de manera expressa es volia privar de vigència jurídica totes aquelles normes dictades sota la dictadura, manifestament de caràcter repressiu i contràries als drets fonamentals, amb el doble objectiu de proclamar la seva formal expulsió de l'ordenament jurídic i impedir la seva invocació per qualsevol autoritat administrativa o judicial. Tanmateix,
Tanmateix, i això cal constatar-ho i és el sentit que té la iniciativa que avui discutim, la qüestió de la nul·litat a manca d'una declaració expressa en el propi cos articulat de la llei ha seguit essent una qüestió controvertida i senzillament no pot ser. No pot ser que les víctimes, els familiars de les víctimes, segueixin trobant-se amb que aquesta sigui una qüestió controvertida. És per això que adquireix especial sentit el que diu la llei que avui discutim i que votarem quan assumeix el paper del Parlament de Catalunya a l'hora de constatar i declarar aquesta nul·litat de les sentències i resolucions i la il·legalitat dels òrgans i tribunals que les van dictar. Mirin, els diferents mètodes de repressió i els òrgans que la van vehicular durant la Guerra Civil i el franquisme van ser una actuació de fet d'un poder omnímode i autocràtic, que només provaven de revestir d'una aparença de legitimitat i de juridicitat. Però el cert és que, com explica el propi text de la llei que avui discutim, en la seva exposició de motius, de cap de les maneres es podia considerar que aquests òrgans, jurats, tribunals, tinguessin en absolut un caràcter jurídic, sinó que no reunien les més mínimes condicions per poder considerar que podien produir els efectes de cosa jutjada que s'atribueix a la jurisdicció. Per tant, perden sentit les disquisicions que hi ha hagut durant els darrers anys sobre la seguretat jurídica, la cosa jutjada i qualsevol altre argument de caràcter similar que suposava a la declaració de nul·litat d'aquestes sentències, d'aquestes resolucions i que, de fet, s'intentava oposar també a vegades contra la nul·litat radical mateixa de ple dret dels òrgans i tribunals, que fa mal dir-los tribunals, malgrat que fos el nom que tenien, perquè no ho podien ser de cap de les maneres. I per això la llei que avui discutim, basant-se en aquest argument i en el conjunt de l'ordenament jurídic que inclou normes tant de dret internacional com de dret intern, incloent-hi la llei 52/2007, en efecte, constata i declara la il·legalitat d'aquests òrgans i procediments i també la nul·litat de les sentències i resolucions que se'n van derivar. En definitiva, opera el que, segons el nostre parer, és un acte de justícia i de reparació, entre altres qüestions perquè també inclou la publicació d'una llista de les persones represaliades en un acte de desgreuge que ens sembla molt i molt adient. Mirin, avui honorem la lluita de moltes persones que han estat intentant impulsar iniciatives com aquestes i algunes de les quals, com ens ha recordat la diputada relatora, no han arribat a veure aquest dia. Jo, si no els sap greu, evito esmentar-ne cap perquè la llista seria massa llarga i segur que seria injust oblidar moltes d'aquestes persones. Avui també honorem la memòria de persones represaliades que a tots ens venen al cap quan parlem de situacions com les que avui discutim, com és el cas del molt honorable president Companys o com és el cas de Salvador Puig i Antich. Però els prego, els demano la llicència d'esmentar sense noms i cognoms altres casos que queden dins o fins i tot més enllà de l'àmbit territorial de la llei i fins i tot també més enllà del seu àmbit material. Primer perquè no puc evitar tenir-los al cap i, en segon lloc, perquè no tots els mecanismes de repressió es van dur a terme seguint una aparença de juridicitat i no tots es van vehicular a través dels mecanismes concrets als que fem esment en aquesta llei. Mirin, vull fer esment del conjunt de persones que en els primers moments de la Guerra Civil van patir la seva detenció i desaparició. Moltíssimes, milers i milers de persones que van patir aquesta sort en les primeres hores i en els primers dies del conflicte. Penso en aquest agricultor de la Roca de la Sierra, Extremadura, que va acostar-se a la comandància del poble a demanar que alliberessin el seu fill detingut i que va ser fet presoner ell mateix i que les autoritats franquistes van deixar que morís de gangrena a la presó. Mentre el seu altre fill l'anaven a buscar a les terres que estava llaurant en aquell moment i l'afusellaven, encara no sabem exactament on, sense tenir temps de veure néixer el seu propi fill.
I amb aquest exemple és tan sols un dels moltíssims que es van donar en les zones ocupades en els primers dies de la guerra i del conflicte al sud d'Espanya, a Extremadura, també a Castella i Lleó, a Navarra, Sartaguda, el poble de les Vídues, 86 persones assassinades en un poble de 1.200 habitants. Les vídues van veure saquejades les seves cases, les collites confiscades i van rebre durant anys multes i humiliacions. A les víctimes de la desbandà de Màlaga a Almeria o de la nostra retirada cap a la frontera francesa, a totes les persones que van passar temps a Sol i Serena en els camps de detenció i en els camps de concentració, moltes de les quals van morir, a les persones que van morir en els batallons disciplinaris de treballs forçats, a les persones que sense morir-hi van passar molts mals mesos, molts mals anys en aquests treballs forçats, els que van patir repressió i presó no directament per una afiliació política o sindical concreta o pel fet de pertànyer a la maçoneria o alguna creença que quedava fora de l'àmbit de la ideologia nacionalcatòlica i feixista del nou règim, sinó aquelles persones que van patir fins ben al final de la dictadura la repressió i la presó per les seves opcions de vida, de qualsevol mena, que fossin contràries a aquesta ideologia nacionalcatòlica i feixista. A les que van patir l'exili i van morir a l'exili sense poder tornar a trepitjar la seva terra, a les que van morir en presó esperant el desenllaç d'aquests comitès de guerra i d'aquests consells de guerra, perdó, i de la sèrie de procediments que en contra seva s'iniciaven. Els morts, més ben dit assassinats, en els camps de concentració del nazisme. Tants i tants catalans que van morir a Mauthausen. Penso també en el net de Sant Feliu de Guíxols, que tot just fa uns mesos ha recuperat les restes del seu avi d'una fossa comuna a Andalusia. Penso també en totes aquelles persones a qui ningú ha retut un homenatge individual perquè eren anònimes, a les persones que jo no conec, que ara no sé dir-vos una persona en concret, que van, en els moments més foscos del franquisme, reorganitzar les organitzacions del sindicalisme, de l'esquerra, que van reorganitzar aquells grups i associacions en els que compartien creences o opcions de vida, aquelles persones que amb l'organització de vagues, amb el fer funcionar la cicloestil, patint la repressió, passant per la Model, a vegades sent detinguts o torturats pels germans Creix a la Via Laietana, han conquerit per a nosaltres les llibertats de què avui gaudim. I a totes aquestes persones, represaliades pel franquisme, avui i aquí, honor i memòria. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pedret.